Per complementar l'exposició Morters catalans i castellans dels segles XIII al XX, el museu va organitzar una xerrada a càrrec del col·leccionista propietari de l'exposició, Lluís Graus. Lluís Graus conserva més de 350 morters, que ha anat aconseguint al llarg de 45 anys d'afició. A la xerrada va explicar que els primers morters són primitius, però que la paraula apareix per primer cop l'any 500 abans de Crist. Es té constància que en un principi es feien servir per picar el blat. També va explicar-se que n'hi ha de diferents formes i materials, però els més comuns són cuneïformes o acampanats. En el torn de preguntes per part del públic assistent van aparèixer curiositats com els preus dels morters o si és possible falsificar un morter.